Bona nit, Ferran. M'heu enganxat aquí en les últimes anotacions. Bona nit, Tuti. Deia, debut a la divisió d'honor del Sosmàtic, per la Porta Gran, no? I quin debut, no? Sí. 6-0 contra el Ripollet. Un Sosmàtic Badalona que recordem que ha ascendit aquest any a la divisió d'honor, que ja venia d'haver ascendit en anys anteriors i que està realment en un procés ascendent. I en aquest primer partit, que era el debut en aquesta divisió d'honor, que és la categoria de plata a nivell estatal del tenis taula, o sigui que déu-n'hi-do, ja estem parlant d'una categoria molt important, i ho comencen amb un 6-0. 6-0, molt contundent, el primer punt que va fer Adrià Fernández, després el va fer Joan Morego, després en Pere Navarro, i així van repetir el seu segon punt de cada un d'ells, també el van guanyar, i això és bo per dues coses, evidentment, perquè comences amb bon peu la Lliga, Tuti, i això, començar una divisió nova, una categoria nova, on se suposa que tu ets el petit i el candidat a baixar, que ja ho facis amb aquesta victòria contundent, ja demostra... Et dona ànims, empenta. Clar, que ara estem en zona de play-off, evidentment és la primera jornada, no vol dir res, però la intenció és poder-hi ser. I almenys l'equip és prou potent, ho ens han demostrat les últimes temporades amb fitxatges com el que estem veient ara, Pere Navarro, que porta ja unes temporades, que és d'aquests jugadors que han jugat Superliga, que és la categoria que està per sobre. Per tant, aquest equip està preparat per aquesta divisió d'honor, tenen ganes de demostrar que poden estar en aquesta divisió d'honor, i no només és important per això, Tuti, també és important perquè això el planter ho veu molt. Hi ha molts nanos, hi ha molta formació al tenis taula de Badalona, és una de les característiques que últimament més podem recalcar d'aquest club, perquè realment els resultats individuals i d'equips de les seves categories de formació estan sent molt bons, i aquest és un exemple, aquests jugadors que veiem en pantalla, són un bon exemple pels nanos per intentar somiar a que un dia poden jugar en categories professionals. En tot cas, 6-0, com dèiem, doble efecte, tant per uns com pels altres, pels petits i també pel primer equip, i el Sosmàtic Badalona, que comença amb molt bon peu aquesta lliga. Bé, doncs hem guanyat 6-0, encara que el resultat sembli que ha sigut fàcil, ha sigut complicat, perquè hi ha hagut diversos partits que hem guanyat 3-2, i ha sigut la clau per poder guanyar aquest partit, treure aquests moments ajustats per acabar guanyant i anar sumant, i al final 6-0. El Badalona té una molt bona escola de tenis de taula, aleshores estar a divisió d'honor és molt important pel club també, perquè és un objectiu dels jugadors joves que comencen des de baix a la pedrera.